Hola, nosaltres som Joana Diego i Pau Cerda de primer de batxillerat de l'IES Pou Claro d'Ontinyent i anem a presentar-vos el nostre projecte sobre l'efecte bactericida de la llet materna. La resistència als antibiòtics és actualment una de les amenaces per a la salut pública a nivell mundial. Infeccions que abans eren tractables amb més facilitat, ara necessiten tractaments que són més costosos i que sovint són menys eficaços. S'estima que per a l'any 2050 la resistència a antibiòtics podria causar més de 10 milions de morts anuals, superant així el càncer com a principal causa de mort. Davant d'aquest panorama és el nostre projecte, on demostrem que la llet materna té efecte bactericida i, a més, podem comprovar que és una arma inigualable contra la lluita de les infeccions. El nostre objectiu central és demostrar que la llet de mare és la millor opció per al nadó a nivell nutricional, emocional i de desenvolupament. El primer objectiu era demostrar que la llet materna té efecte bactericida i que crea una halo d'inhibició amb les mans inoculades d'uns xiquets que tenen entre 1 any i mig i 4 anys. El segon objectiu era comparar aquest halo amb l'halo de la llet de fórmula i d'un antibiòtic comercial. L'altre objectiu era trobar els elements bioactius que té aquesta llet materna, que són els glúcids, lípids i proteïnes. I l'últim objectiu és visibilitzar el problema social que tenim en Espanya perquè els permisos de maternitat són insuficients. La nostra hipòtesi principal és que la llet materna genera un efecte bactericida que visualitzarem mitjançant una halo d'inhibició de creixement en bacteris inoculats. Nosaltres hem estudiat 62 medis provinents de 31 mostres de llet que s'han proporcionat mares lactants. De cada mare donant generem dues plaques Petri i agafem bacteris diferents. Agafem una xicoteta mostra de llet amb una pipeta Pasteur d'un sol ús i la posem en un vas de precipitats. Afegim 12 llits d'antibiograma a la llet, 6 per cada placa Petri. Amb unes pinces prèviament desinfectades, els posem separats a la placa Petri amb els bacteris aïllats sembrats prèviament. Deixem les plaques Petri 48 hores a l'estufa a 37 graus i repetim el mateix procés canviant la llet materna per antibiòtic comercial, concretament amoxicil·lina, 250 mg partits 5 ml i amb llet de fórmula. Els resultats generals són que de les 62 mostres que teníem, 44 sí presentaven halo d'inhibició, 13 no en presentaven i 5 van ser descartades. La presència de l'inhibició es presentava en un 77,19% i l'absència de l'inhibició en un 22,81%. Veient aquests resultats, podem concloure que la llet materna sí que té efecte bactericida. Dels dos tipus de mostres control que vam utilitzar, l'antibiòtic comercial generava una d'inhibició superior degut a que els bacteris eren més sensibles a aquest antibiòtic. En canvi, la llet de fórmula no va generar ninguna halo d'inhibició de creixement, ja que aquesta només cobreix les necessitats nutricionals del nadó i no conté els elements bioactius que conté la llet materna. Per una banda, els medis que no presentaven halo d'inhibició de creixement sí que presentaven un cèrcol que nosaltres no sabíem què eren. Aleshores vam fer una prova control on vam posar llet als antibiograma però sense aïllar bacteris, on vam pensar que aquest cèrcol eren bacteris morts a causa dels elements bioactius de la llet. A l'anàlisi de resultats vam rebutjar la nostra hipòtesi, ja que no vam trobar cèl·lules mortes, sinó vam trobar moltíssima vida. Vam trobar bacteris i cèl·lules eucariotes provinents de la mare. Per altre costat, en la segona fase de l'estudi vam patir una contaminació fúngica creuada en 5 mostres, en les quals vam observar que es creava una divisió de creixement al voltant dels llits d'antibiograma. A partir d'estudis bioquímics hem volgut comprovar que aquesta llet materna conté les biomolècules essencials, que són glúcids, lípids i proteïnes. Per situar el nostre projecte en la societat actual, hem fet una enquesta per saber quanta gent donava pit en la nostra regió. Els permisos i les condicions que dona l'estat espanyol són insuficients per amamantar almenys els 6 mesos que recomana l'OMS per a desenvolupar-te saludablement. L'estat espanyol sols proporciona 16 setmanes de permís de maternitat. Aquest temps no permet que les mares continuïn alletant fins als 6 mesos, ja que han de renunciar a la seva vida laboral i agarrar excedències no remunerades que no sempre és viable. Al nostre país s'haurien d'impulsar les polítiques socials per a donar suport a la maternitat i a la lactància, perquè a llarg termini ajuden a reduir la despesa sanitària. Donar de pit és una de les accions que a menys cost aporta més beneficis a la salut.